sense llum a l'hivern, correm el risc de passar fred, a diferència d'aquesta terrassa que estem veient darrere teu, Roger Font, de Canal Terres de l'Ebre, que ens protegeix de les baixes temperatures i també dels virus. Exacte, en uns instants, però us explicarem com funcionen i, a més, com la gent pot gaudir d'aquestes terrasses amb total seguretat. Protegeixen de la Covid, del fred, de les temperatures i de fa pocs dies de la neu va ser un paisatge molt idíl·lic. En uns instants us expliquem com funcionen. Val a dir que les mesures per prevenir la Covid també estan desfermant la imaginació i la creativitat dels emprenedors i empresaris de la restauració. Que fa fred i la gent no s'asseu a les terrasses, doncs inventem uns iglús per estar calentets i al mateix temps lliures de virus. Roger Font, Canal Terres de l'Ebre, tanta bombolla, era qüestió de temps que al final n'inventessin una de veritat. Com funcionen aquestes bombolles? Bones, Pere, doncs funcionen molt senzillament perquè ara podrem entrar dins d'una d'aquestes i el que fa automàticament és higienitzar-se cada vegada que surt una persona. En aquest cas, hem d'advertir que el restaurant en aquestes hores evidentment no està obert, han fet una simulació expressament per poder-vos explicar com funcionen. Parlem primer de tot amb el Robert, ell és representant de la marca que ha creat aquest producte. D'on surt aquesta iniciativa? Aquesta iniciativa la van tindre els fabricants, que es diuen Arsat Indústria, és una fàbrica europea de peces aeroespacials, i van pensar com una alternativa més a el que és aquest sector tan tocat, que és l'hostaleria, i aportar això no només pel temps que correm ara amb el Covid, sinó també pels dies que fa mal temps i la gent no pot aprofitar les terrasses. Està venint molta gent, o què, aquests dies aquí? Sí, Déu-n'hi-do, ha creat molt d'això. Anem a obrir aquesta carpa i explica'ns com funciona i quines màquines té dins. Sí, ara mateix. Què és el primer que podem trobar? Primer d'obrir la camellera, que es tanca cada vegada. Molt bé, sí, perfecte. S'obri la porteta, baixem per a dins. Passi la càmera cap a dins. Sí, molt bé. I així anem veient una mica. Què és aquesta màquina aquí al terra, per exemple? Sí, aquí al terra tenim una estufeta que si l'enxufem en qüestió de 3 o 4 minuts, ja ho veieu que és una estufa de baix consum. En 3 o 4 minuts s'ha calentat tot el recinte i s'està molt bé. I a més s'higienitza cada vegada que surt un grup i n'entra un altre. Hi ha com una llum. Que ho fa, no? Sí, es pot utilitzar unes làmpades de raig UVA després de cada grup de clients que s'activa i en 4 minuts està certificat que se desinfecta completament, al 100%. Vaig entrar un moment aquí dins de la carpa, si m'esperes un moment aquí fora, Robert, per parlar amb l'Anna. Anna, bona tarda. Hola, bona tarda. Per què has decidit vindre en aquest restaurant? Doncs pues mira, perquè a part de que el menjar és boníssim aquí a la Dana, és una manera de sortir de casa, d'estar a l'aire lliure, però confortable, ni que faci mal temps és igual, i també ens sentim bastant segurs. Ja hem passat prou dies a casa amb el confinament, ja toca sortir una mica, i bueno, pues, tenim la possibilitat de menjar bé, perquè a l'hora de dinar pues, pots vindre i disfrutar una miqueta del carrer, però a la vegada està calentet i bé. I bueno, i bona companyia en Robert i en tothom. Moltes gràcies, Anna. Digue'm, Pere. Quan ha dit mal temps, això inclou també la pluja? La pluja i la neu, de fet, fa pocs dies aquí va nevar i la gent, de fet, vam veure moltes fotos a les xarxes, va tindre un impacte mediàtic impressionant, no, Robert? Sí, Déu-n'hi-do, ho va veure prop a 200.000 persones. Va ser impressionant les vegades que es van compartir aquestes fotografies. La veritat és que no, aquí a Mora no neva molt sovint i va ser just el dia d'instal·lar aquests iglús. Trobar-me pel matí que ja estaven nevats, vaig penjar una foto i va ser tot un èxit les vegades que s'ha compartit, els likes i tot això. De fet, gràcies a aquella fotografia la notícia va arribar a nosaltres i per això avui som aquí. Robert, explica'ns quin és el procés que ha de seguir la gent quan entri, perquè no tan sols és que la cabina estigui desinfectada, sinó que la gent també s'ha de desinfectar quan entri dins, utilitzant el gel també. Sí, clar. Nosaltres, la mateixa fàbrica que fabrica els iglús, fabriquen aquests dispensadors en garantia de per vida, són uns dispensadors de gel amb pedal i el que aconsellem, bueno, no aconsellem, ho diem que és obligatori, és que la gent se desinfecti les mans abans d'entrar, sobretot. Moltes gràcies, Robert, per haver-nos acompanyat. Per acabar, anem a entrar dins d'aquí de la carpa. Volem parlar amb la Iris, que és veïna d'aquí de Móra la Nova, igual que l'acompanya. Iris, tu vas estar la nevada d'aquí, de fet vius molt a prop. Com és estar dins d'aquesta terrassa amb la neu al voltant?
Va ser molt xulo perquè vam poder estar calentets i poder veure l'espectacle de la neu que molt rara vegada veiem per aquí. Moltes gràcies, Iris, per haver-nos acompanyat també, ja ho veus, per iniciatives com aquestes, iglús que de moment estan instal·lats aquí a Móra la Nova i a dos restaurants més de Catalunya, però que a poc aniran arribant a tot arreu i que en principi han de servir per donar una alternativa al sector de l'hostaleria que està molt tocat aquests dies. Estic seguríssim que aquesta idea serà copiada, sense cap mena de dubte, perquè la veritat és que és fantàstic, ho té tot, ens protegeix de tot. Gràcies, Roger.